Terrassa és una de les moltes ciutats del món que aquest cap de setmana s'ha sumat a la celebració del Dia Mundial de Teixir en Públic. Es tracta d'una jornada que reuneix persones aficionades al ganxet per tal que comparteixin l'afició en grup. A la nostra ciutat, la iniciativa ha sorgit del Museu Tèxtil, que juntament amb l'artista Irene Pérez ha reunit entusiastes a teixir en qualsevol modalitat a la plaça dels museus. Dins de la vida més moderna hem deixat de sortir al carrer i fer coses en públic i bàsicament es tracta d'això, de portar el teixit al carrer i estar allà teixint, i també el tema és de poder fer una activitat en col·lectiu. L'objectiu és fer present aquesta activitat, que a més de ser creativa i manual, pot prendre un caràcter socialitzador i terapèutic. Que estàs en col·lectiu, tens un suport de companyes amb les que pots parlar, intercanviar coneixements, experiències personals, però també tot per tota la part tàctil del material i també la part tècnica, que és molt repetitiva. I aquesta repetició sí que a mi personalment, per exemple, em posa en una situació com de meditació. Tothom qui ha volgut, portant els estris de casa, ha continuat treballs ja començats o bé s'ha llançat a iniciar noves creacions.